al semàfor del Barça Young Boys. El Barça ha guanyat 5-0 al Young Boys en el segon partit de la Champions. En verd, el partit de Rafinha i Íñigo Martínez. Com diem, el Barça ha tingut una golejada plàcida contra el Young Boys, una golejada que s'ha vist beneficiada per un gol molt matiner, amb una jugada protagonitzada per una gran jugada col·lectiva del Barça, ha acabat amb una assistència de Rafinha, un dels millors, si no el millor del Barça en aquest partit, cap a Lewandowski, que ha fet aquest primer gol, que obria la llauna i que ha suposat que el Barça hagi pogut jugar molt més a plaer. En un partit en què el Barça d'inici ha jugat amb l'equip totalment titular, hem vist per exemple, al davant, excepte Ferran, a la resta de jugadors segurament eren tots els que hi haurien en un equip titular. Com diem, un equip en què ha començat molt bé amb aquest gol primer de Lewandowski, un Rafinha que ha estat absolut protagonista del partit, jugant entre línies, amb aquesta assistència, ha fet que ha marcat el segon gol del Barça i sempre s'ha mostrat entre línies, fent carreres per apoyar els companys, trobar línies d'espais, trobar espais pels companys i ja et diria que ha estat el jugador més destacat del Barça en aquest partit. Un partit en què també ha estat destacat el protagonisme d'Íñigo Martínez, que no hem parlat poc en aquest inici, és una de les claus també d'aquest bon inici del Barça. El central basc ha estat tenint una sortida de pilota i ha estat tenint una defensa que està ajudant molt que l'equip del Barça pugui jugar amb la línia tan avançada. Per tant, és una de les claus d'aquest bon inici del Barça. Avui, a més, ha estat protagonista en 2 gols. El primer, en dos gols. El primer obra d'ell mateix a la sortida del córner, el tercer de la nit, i el quart amb un altre córner, quan ha pentinat en el segon pal i Lewandowski ha acabat transformant el quart. El 5è ha sigut un autogol del Young Boys, com diem, en un partit plàcid pel Barça, en què volem destacar aquests dos, un jugador que hem destacat ja molt en aquest inici, com és Rafinha, i també a Íñigo Martínez. En verd també, les rotacions. Com diem, avui el Barça ha tingut un partit plàcid i Hansi Flick ha pogut fer rotacions de jugadors. Les rotacions han estat habituals, i avui hem vist jugadors menys habituals, i sobretot avui hem vist tornar, després en Champions, a Ansu Fati. L'hem vist uns minuts, l'hem vist jugar en una posició una mica estranya a l'inici, perquè ha jugat de doble pivot, després amb l'entrada de Jong, que també ha estat una de les tornades, també és important que el Barça vagi recuperant efectius al mig del camp, ara encara li falten jugadors per tornar, com Fermín i Gavi, però que torni el neerlandès també és una molt bona notícia. Veurem com l'acaba encaixant. Avui l'ha fet jugar en aquest doble pivot. Se l'ha vist més intens en la defensa que en altres passades temporades. Veurem com l'acaba encaixant el neerlandès, com acaba encaixant també a Ansu Fati, en un partit en què també hem vist minuts per Héctor Fort, que també ha tingut bons minuts al lateral dret, i també hem vist el debut amb el Barça en Champions i en qualsevol competició de Cuenca com a central. Per tant, un jugador jove més que fa debutar en aquest inici de temporada Hansi Flick i que demostra que l'aposta pel planter és ferma i decidida. I en verd també Iniesta es retira. Avui s'ha conegut que Iniesta deixarà el futbol. Segurament un dels futbolistes que ens ha fet gaudir més els barcelonistes en els últims anys. Segurament tots recordem on érem el dia que Iniesta va marcar aquell històric, antològic i mai oblidat gol a Stamford Bridge. Però a més d'aquell gol, Iniesta ens va donar tardes de grandíssim futbol. Va ser un artífex d'aquell equip, d'aquell Barça de Guardiola, va ser un futbolista importantíssim també en el Barça de Luis Enrique, quan ja no hi havia Xavi, com diem, un jugador clau en aquest Barça, va guanyar 3 Champions també, recordem també segurament menys, però aquella entrada providencial al 2006, quan va sortir a la segona meitat i va canviar totalment el partit contra l'Arsenal, i el Barça va guanyar la seva segona Champions. Com diem, un futbolista que ens ha donat molt en termes de títols. De fet, l'últim partit seu, el recordarem també, alguns hi érem, és aquella final de Copa contra el Sevilla, en què el Barça guanya 5-0 i també fa una altra exhibició, però com diem, més enllà dels títols, ens deixa aquell record inesborrable d'aquell gol a Stamford Bridge que ho va canviar tot, i també records inesborrables de futbol i de disfrutar veient jugar a futbol, que és el que ens ha fet sempre Iniesta. Sempre et portarem al cor, Andrés, sempre ens en recordarem de tu, pel teu futbol i per tot el que ens has fet viure. Gràcies per tot, Iniesta.